El jaciment de Can Ferrarons és un conjunt arqueològic d'extraordinària singularitat a Catalunya. Es tracta d'un edifici de planta octagonal d'època romana tardana, que no té paral·lel exacte en cap altre jaciment arqueològic conegut. L'edifici té 710 metres quadrats i es va construir en una estructura radial, amb base a un pati central, també de planta octagonal. El 1969 es va descobrir la primera troballa a la zona, a l'alçada de la Gran Via, i des d'aleshores, cada treball a la zona de Can Ferrarons ha suposat la descoberta de restes arqueològiques. De fet, es calcula que el conjunt romà pot tenir una superfície aproximada de 5,5 hectàrees. L'any 2000 es va realitzar la gran troballa de la finca octagonal, una veritable raresa arquitectònica en un excepcional estat de conservació. Actualment el jaciment es pot visitar. Consta d'uns 550 metres quadrats. La resta de l'edifici continua soterrat al subsol dels carrers Enric Granados i Santiago Rossinyol. L'edifici octagonal romà de Can Ferrarons va tenir diferents funcions al llarg dels anys. Des del segle V, després de Crist, quan es va aixecar, fins al segle VI, després de Crist. Va ser projectada molt probablement com a pavelló de rebre per part d'un personatge molt acabalat, tal i com demostra la presència del balneu, els banys privats de la vila i les habitacions més grans, on s'hi farien banquets. Posteriorment, cap a finals del segle V, es va transformar en centre de producció vitivinícola. D'aquesta època s'han trobat restes d'una premsa, diversos dipòsits i nombroses tenalles per a la conservació de vi. També s'ha demostrat l'ús de Can Ferrarons com a forja de ferro i, en una última època, la seva utilització com a necròpolis. S'han identificat un total de 22 àmbits a l'interior de l'octàgon, més el forn que escalfava els banys. En una de les últimes intervencions arqueològiques de la zona, el 2008, es va descobrir un miliari del segle IV, pertanyent a la Via Augusta al seu pas pel Maresme. Les excavacions a Can Ferrarons han reportat una gran quantitat de material arqueològic: agulles i plaques de bronze, claus, tiges i fulles de ferro, vidre, estris realitzats en os, maons, teules, àmfores, ceràmica comuna i de taula, fragments de columnes o monedes d'època baix imperial. La majoria d'aquests materials es poden estudiar, admirar i descobrir al MEP, al Museu de l'Estampació de Premià de Mar.